Només dues dones artistes formen part del nomenclàtor de tota la comarca del Maresme. Una d'elles la podem trobar a Mataró. Es tracta del carrer Lola Anglada, a tocar, de la Ronda Alfons Desè, al barri de Rocafonda. Manel Trencs, el professor d'Història de l'Art de l'Escola Pia Santana, ha començat un inventari per localitzar els espais a la via pública dedicats a dones artistes a la via pública arreu del territori. Al Maresme també hi ha un altre carrer, Lola Anglada, de fet a Tiana, Donés i a Vilassar de Mar. Hi trobem el passatge Carme Rovira. Ara mateix, amb el recompte en marxa al conjunt de Catalunya, hi ha comptabilitzats 27 espais públics que porten el nom de dones artistes. Ara ja fa un temps em vaig dir, ostres, doncs anem a mirar aquestes dones artistes com estan reflectides en els nostres espais públics del territori. I vaig començar a fer un inventari de dones artistes a Catalunya. I s'ha demostrat la realitat, que n'hi ha molt poques en espais públics a Catalunya. Ara mateix estic en procés d'acabar de fer l'inventari central al Maresme. Et diria que ara mateix al Maresme només m'han sortit dues dones que tenen espais públics a la via. Són la Lola Anglada i Tiana, i aquí a Mataró, i per l'altre costat la Carme Rovira a Vilassar de Mar. I si aleshores fem el focus una mica al territori català, ara mateix al territori català només he trobat 16 dones artistes que estiguin en espais públics.